La protagonista gastronòmica de les festes de Sant Magí torna a ser un any més, la Síndria. Durant tot aquest dimecres, la Síndria reparteix més de 400 talls d'aquesta fruita en una acció organitzada per l'empresa de mercats de Tarragona. Uns talls que s'han repartit ja de bon matí al mercat de Torreforta, on també s'ha organitzat una nova edició dels Jocs a Plaça, dedicats als més petits. Cada tall de Síndria té un preu d'1 euro que es dona directament a la Creu Roja de Tarragona.